Gràcies, bona nit, benvinguts i benvingudes a Late Show amb Marc Giró, que insisteixo en ser jo. Escolti, miri, jo, com que soc un repipi com una casa de pagès, avui us vull donar 4 consells per convertir-se en una senyoreta com jo, com Déu mana. Primer punt. No cridis! Una mica tard, el redoblillo. Els heteros, una mica tard. Aneu tard, els heteros. Escolta, una senyoreta com Déu mana no crida, no aixeca la veu. Està tranquil·la. Tot es pot dir sense cridar. No cal cridar, no cal ensenyar la glotis, que m'entens? El Xavi ja s'ha disculpat. No cal donar-li més voltes, comprens, amiga? No cal que s'arrossegui. Les coses s'han de dir sense cridar, amb calma, perquè si no perds la raó. Mira, veus, et vaig a posar un exemple. Avortament, lleure i gratuït. Què dius? Que dic que nosaltres parim, nosaltres decidim. Mira, no se sent res que està dient, carinyo, des d'aquí no se sent res, eh? Que sí, dona, que sí, que sí. Mira, mira, sola i borratxuza quiero llegar a mi casa. Què? No se sent res, aquí no se sent res. Que sí, exacte, exacte, exacte. Això és del que es tracta. No cridis, perquè perds la raó. I a més fas ganyotes, i una senyoreta com Déu mana no fa ganyotes. Ganyotes fan les pallasses, els pallassos. Nosaltres què som? Nosaltres som senyoretes, no som monotxites. Nosaltres què som? Som salvatges? No, nosaltres som senyoretes. Clar que sí, senyoretes. Punt número 2. Una senyoreta com Déu mana, i més encara si és catalana. I més encara si és catalana, domina el joc de la puta i de la Ramoneta. És facilíssim. Mira, només has d'estar atenta al que t'indiqui el teu mascle, en cada moment. Has d'estar atenta al que et digui el teu papà, el teu germà, el teu marit, el teu amant, el teu ligue, el teu confessor, gestor, cirurgià, terapeuta, professor, entrenador, director. Si el teu mascle et diu que puta, tu puta. Si et diu que Ramoneta, tu Ramoneta. És una cosa facilíssima. Si el teu mascle et diu que aquí, tu aquí. Si et diu el teu mascle allà, tu allà. És facilíssim. És que jo no sé per què ens compliquem tant. La roda roda, per què canviar la roda? La roda roda o no roda? La roda, la roda roda. No, doncs per què hem de canviar les coses? Joder, si la roda roda, per què estem canviant les coses? Si havia funcionat això durant segles, la roda roda o no roda la roda? Doncs tu, si puta puta, i si Ramoneta, Ramoneta. Joder, tercer consell per ser una senyoreta, com Déu mana. Una senyoreta educada, com Déu mana, no endrapa. Ara. A veure si ens entenem. Mira, en públic, la veritat és que això és un consell general, en públic, millor que una senyoreta no mengi. Ni mengi, ni begui, ni begui. Que no es nota que tens gana, que estàs afamada, comprens? Però, esclar, si tu et veiessis a l'obligació de menjar en públic, per exemple, perquè estàs a punt de desmaiar-te, tu has de menjar com un ocellot, m'entens? Posant la boqueta de pinyó, posant la boqueta de pinyó, així, i tu... No, és intolerable, que una... Nosaltres què som? Senyoretes o les monstres de les galletes? Nosaltres som senyoretes. Quart punt, per arribar a ser una autèntica senyoreta. Com Déu mana. Si manes i ets senyoreta, no esperis que t'obeixen a la primera. Ja t'ho pots anar ficant al cap. Escolta'm una cosa, podria passar que el sistema... El sistema... Permetés que una senyoreta com tu arriba a la cúspide del poder i t'hagis de posar a manar. No és habitual que passi, però passa de vegades que el sistema... El sistema... Per dissimular, permeti, per exemple, que un home negre es converteixi en president dels Estats Units, que un marica presenti un Leinait a RTV Catalunya, permeti que una dona com tu arribi a dirigir un banc. Però atenció, presta atenció. Si has de manar, no esperis que ningú t'obeixi a la primera, perquè entre la teva ordre i la seva execució sempre hi ha com a mínim 10 segons, que són els famosos 10 segons en els que el teu subordinat pensarà de debò que aquesta palla vol que l'obeixi? Però aquesta pàjara qui polla s'ha pensat que és? 10 segons pot semblar molt poc temps, però quants? Quants mascles han perdut la vida per aquest motiu? Perquè si la teva capa et crida, aparta't, i tu no ho fas a la primera, perquè gastes aquests 10 segons pensant però bueno, aquesta tia a mi, aquest negre, aquest marica, m'han de dir a mi que me perdin... Potser per no apartar-te, potser per no fer-ho, per no obeir a la primera, et cau a sobre una columna grega, t'esclafa i mors. Noi, aparta't. Qui, jo? Sí, sí, tu, aparta't. 3, 4, 5, 6,
Que m'aparti jo? Sí, tu, aparta't, aparta't. 7, 8, 9, 10... Benvinguts! Comencem!